is gonna be the day that you're gonna throw it back to you. But now you should be somehow realize that you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Back then, the war was on the street, that the fire in your heart is out. I'm sure you had it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the light that led us, they are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Escolteu, moltes gràcies per la vostra presència avui aquí. Tenim la fortuna, l'honor que l'alcalde de Sant Joan ens hagi volgut acompanyar, així com altres membres del consistori. Moltes gràcies. Bé, regidors i regidores, Quim, Xavier, Jordi, amics i amigues, molt bon dia a tots i a totes. Permeteu-me primer de tot que us digui que estic realment satisfet i content d'obrir un nou espai d'art en el nostre municipi. Deixeu-me dir, i ho dic convençut i amb el cor a la mà, que aquest és un projecte que ens aporta, és un projecte important, evidentment és ambiciós, però evidentment estic convençut que de totes les dificultats pot tirar endavant i tirarà endavant. Tindrà tota la col·laboració, evidentment, de l'administració local, de l'Ajuntament, i segur de tot el poble i, evidentment, de tots vosaltres, amics que avui també heu volgut estar aquí i ens acompanyeu. Moltes gràcies, Ramon, per les teves paraules. Donar la benvinguda a la Maria Freixenet per estar aquí, als diferents membres de l'Ajuntament que avui estan amb nosaltres, els amics, caram, a la família, un plaer tenir-vos per aquí, bon dia a tothom. I moltes gràcies per acompanyar-nos en la inauguració d'aquest punt de trobada de l'art i de la cultura que vol ser Espai Art 60. Aquest espai neix de la pròpia estima personal cap al món de les arts que m'ha acompanyat al llarg de la meva vida i es perfila com l'oferiment d'una proposta cultural que vol apropar la pintura, l'escultura i la fotografia contemporània a totes aquelles persones amants de les arts. Hem volgut inaugurar Espai Art 60 amb una exposició dedicada a 3 elements de la natura, com són el mar, font de la vida a la terra i origen de tots nosaltres, el ferro i la fusta. Moltes gràcies per ser aquí i que l'art ens acompanyi sempre. Today is gonna be the day that you're gonna throw it back to you. But now you should be somehow realize that you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Back then, the war was on the street, that the fire in your heart is out. I'm sure you had it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now.